El Port de Barcelona dibuixa el camí cap al futur navegant per un món en canvi constant, que planteja reptes cada vegada més complexos. I ho fa transformant-se per ser més eficient, competitiu i resilient. Un port que acompanya la societat i les empreses cap a un futur més pròsper i sostenible. Hem començat la transformació de la zona sud del port, que permetrà concentrar el tràfic de contenidors i ser més eficients gràcies als nous accessos ferroviaris. Completarem el moll adossat amb una nova terminal de ferris i dotarem el moll de l'energia de la infraestructura necessària per a la logística de combustibles alternatius. El pla de transició energètica ens convertirà en un hub energètic que farà possible una logística més sostenible i resilient. Seguim avançant en l'electrificació dels molls, permetent que els vaixells deixin de generar emissions mentre són al port. El futur BlueTech Port pren forma incorporant un espai on provar innovacions en un entorn real, millorant l'operativa i impulsant l'economia blava. Hem obert espais emblemàtics com el Moll de Pescadors i el Moll Barcelona, reforçant el nostre vincle amb la ciutadania. El Port de Barcelona es transforma per esdevenir més que un port, un motor de progrés que lidera el camí cap a un futur millor.